Cal dir que també en aquest període hi ha uns fets molt importants que també són els canvis en els sistemes constructius. L'arquitectura es dibuixa d'una manera diferent, es va començar dibuixant a mà i avui dia es fa amb els ordinadors. No vol dir que s'oblidi que s'ha de dibuixar a mà al mateix temps, però que de l'esquetx inicial a mà hi ha tot un sistema de producció dels dibuixos, però de com els dibuixos després són capaços de convertir-se en detalls constructius, en solucions de com es fan les parets, de com es resolen les portes, les finestres, les solucions constructives, han evolucionat moltíssim. Això ha portat també que tota la indústria de la construcció no té res a veure amb la de fa 50 anys. Això són sistemes que han permès que qui vegi en el llibre veurà que l'arquitectura contemporània passa de ser una arquitectura que és tradicional amb les formes i és innovadora amb l'estil i amb el llenguatge a una arquitectura que no té res a veure amb el passat, perquè les formes de producció, les formes també de lligar i d'introduir com altres oficis treballen l'arquitectura, dona la volta una mica als principis que probablement la bona arquitectura catalana de finals del XIX tenia, que era sobretot aquesta imatge de que el Gaudí era fort perquè tenia una sèrie de col·laboradors que arribaven a participar de la mateixa filosofia i aquests col·laboradors eren capaços d'entendre's amb el ferrer, amb el fuster, que era l'ebenista, i a partir d'aquí es produïa l'arquitectura com una integració, a través d'aquesta idea dels deixebles del mestre que integraven el treball dels altres. Avui dia això es fa d'una manera molt més rigorosa, a partir dels sistemes d'ordenador, de tot el sistema d'informació, que és molt precisa i que el dibuix de l'arquitecte arriba a precisar-se i arriba a passar a la fàbrica que fa aquell detall amb ferro o que prepara els encofrats de formigó, i això fa, en aquest sentit, un sistema molt més complex i més interessant. I probablement els reptes de l'arquitectura actual són difícils de definir perquè pràcticament es pot fer tot. Per tant, l'arquitectura contemporània esdevindrà l'arquitectura del futur amb qüestions i amb formes i amb produccions totalment impensables abans.